d'aquesta exposició recull 13 dones que estan en bandos contraris, però malgrat estar en bandos contraris, els estats estan en posició diferents, elles parlen, es troben, es reuneixen i treballen conjuntament. I és el que volíem manifestar, és aquestes dones lideresses amb molta força que treballen. Malgrat el conflicte entre Israel i Palestina, elles continuen treballant, perquè a més hi ha un element en les que elles se troben molt unides, i és que el dolor per desapareguts, per morts, per tots els sofriments, el dolor el tenen igual, siguis una dona d'Israel o siguis una dona de Palestina, i es troben unides dient, a veure, nosaltres no hem tingut fills per tot això, volem una altra classe de vida, volem una altra forma de resoldre-ho i volem que el conflicte acabi. Aquestes manifestants són jueves i protesten contra l'ocupació de territoris palestins per part d'Israel. Aquesta odia Israel. Merdosos! A més dels insults que molts els hi fan, han de suportar la severitat del sol de migdia, però ho fan cada divendres durant una hora des de 1989. Entre les manifestants també hi ha homes, però qui convoca és Dones de Negre, una xarxa feminista pacifista internacional. Obeix a una resolució del Consell de Seguretat de Nacions Unides, que era la resolució 1325, que el que plantegen des de fa molts anys les dones a Nacions Unides és que durant les guerres, i allà on hi ha conflictes i violències, elles són les que mantenen la vida, les que se n'en cuiden de tot allò que és bàsic perquè la vida continuï funcionant. Elles, durant el conflicte, fan el rol de pacificació, perquè sovint van als grups armats, els increpen, li diuen al meu fill no perquè avui el necessito. Fan tot un paper de manteniment de la vida, de la societat, etc. I després, quan ve el moment de negociar la pau, les dones desapareixen, no figuren enlloc. O quan ve el moment de la reconstrucció posterior, també desapareixen, no se les té present. I aquesta resolució en Nacions Unides el que posa de manifest és si les dones tenen el rol tan essencial abans, no pot ser que quan es negociï la pau o es faci la reconstrucció del país, la visió de les dones sobre el que cal fer desaparegui. Però fixeu-vos que en totes les fotografies elles estan descalces perquè volen dir, una, que estan en els peus a la terra, i que elles s'arrelen a la terra, que estan, no estan a les elites, no estan en els grans problemes mundials, sinó que estan trepitjant la terra, trepitjant els problemes. Ara, com que és una fotografia, només els hi podíem dir que cadascuna d'elles digués amb una paraula que era lo important per elles. Llavors no sabíem com unir tota aquesta síntesi i al final van dir paraules i descalces és el que simbolitza l'exposició, doncs les unim. Som català, és d'Olot, i havia estat fotografiant dones en Colòmbia o així, i li van dir, mira, nosaltres en aquest cas volem representar aquesta 1325, però volem escollir dones que sobrepassen el conflicte i entre elles es relacionen en una societat que a totes dues se'ls prohibeix relacionar-se. Està molt mal vist que israelians treballen en palestins i hi ha palestins que està molt mal vist que treballen en israelians. Doncs elles han decidit que se salten aquestes formes quotidianes. Llavors li van facilitar contactes, ell se'n va anar uns dies allà, les va estar fotografiant, parlant molt, fins que arribessin a la síntesi de la fotografia i de la paraula que cadascuna d'elles volia escollir. La pau és una qüestió que es fa dia a dia, eh? I no hem de pensar només en la pau que fan les èlits polítiques, sinó que la pau la fem els ciutadans i la fem en les nostres ciutats.